Des d'abans de l'estiu que no plovia així com plou avui a les illes de manera generalitzada. A Mallorca, per exemple, la pluja no ha aturat en tota la nit. Una aigua necessària, segons els pagesos, que pot ajudar a pal·liar els efectes de la sequera i augmentar de bon de veres els nivells de les reserves hídriques. Des del mes de maig que no plovia com ara, i el fet destacable és que aquest cop plou a la serra. Un factor important perquè comencin a recuperar-se els aqüífers després d'una de les pitjors sequeres registrades durant l'estiu. Per anar a veure, hem de li va sortir les fonts i complir la bufera i almenys trobar la salada de cap a la mà. I el pou d'aquí, pues, se'n donen compte, si venen les fonts, d'aquí 3 o 4 dies el pou ja mos ha posat 2 o 3 metres més d'aigua. A la Marjal de Sa Pobla, entre nit passada i avui matí, s'han recollit més de 37 litres d'aigua per metre quadrat. Una pluja benvinguda perquè els pagesos de Sa Pobla fa pocs dies que han començat a sembrar la patata d'exportació. Però en conjunt, la pluja beneficia tots els cultius. A les cas sembrades, que hauran de madurar si no fa més mal, el bo, en teoria, el bo de tot. Aquest ploure que fa va bé perquè, si com cau, va tira i queda puesta l'aigua, no fa sargai ni espanyoles. La pluja ha caigut de manera generalitzada a tota Mallorca, a la zona nord i concretament a Pollença, on ha plogut més. Des de nit passada fins avui migdia han caigut 48 litres d'aigua per metre quadrat. Però la dada destacable d'aquest episodi de pluges és que ha plogut bé i que de moment no s'han produït incidents. A les 12 del migdia s'ha desactivat l'alerta per pluja a Mallorca, però es manté l'alerta taronja per mala mà a la zona nord i l'alerta groga per vent al Manco fins avui vespre. Així estan les coses pel que fa al temps i també amb aquests avisos des de l'Agència Estatal de Meteorologia. Per això és que sempre bon dia. Com serà en les pròximes hores la previsió? Bon dia. Les properes hores, novament, precipitacions encara a Eivissa i a Formentera, generals, i no tan generals, però continuaran a punts de Menorca i també de Mallorca. Una situació que ha estat marcada per aquestes plogudes des de nit, afectant molts punts de Menorca, també de Mallorca. Ha costat que arribassin a les Pitiuses, però finalment, durant avui matí, ha començat a ploure a Eivissa, també ho fa ara a Formentera, i aquestes properes hores ja no parlarem d'aquestes plogudes tan generals, però que sí continuaran en molts punts de les illes. De fet, ara mateix se torna a posar a ploure a punts de Menorca i havien tingut una pausa durant avui matí. Fixeu-vos, ara obrim la finestra on ha plogut Manco, però sí que la situació es mostra ara marcada pel temporal. És la Savina ara, vent intens, ha arribat als 60 km per hora, aquesta darrera hora, ara mateix el cel tapat i amb precipitacions. Només hem acumulat fins a un litre per metre quadrat avui matí, però fixeu-vos, perquè ha de continuar encara aquestes properes hores en temperatura ara de 12 graus. Durant avui matí el termòmetre a Formentera havia pujat fins als 18. Per tant, arriba també el temporal a Formentera i ha de continuar aquestes precipitacions no tan generals, però sí que seran més irregulars en alguns punts de Menorca i també de Mallorca. Han arribat a acumular en molts punts més de 40 litres per metre quadrat. A l'espai del temps tindreu tota la previsió i també les dades actualitzades de la precipitació a les illes. Fins ara.